el partit ha sigut un partit molt tens, dos equips que volien la victòria. És cert que està molt condicionat per un inici allà amb el qual hi ha hagut molt de contacte, molta falta. El públic s'ha aixecat bastant amb les situacions que han anat passant durant el primer temps. Amb atac, l'atac s'ha imposat a les defenses claríssimament. No hi ha hagut grans diferències a la primera part i a la segona nosaltres hem ajustat bastant millor el nivell defensiu. No ens han arribat a 20 punts en cap quart i nosaltres hem seguit amb anotacions de 20, a sobre de 20. Jo crec que globalment l'equip ha jugat millor. A la segona part també s'ha serenat, que convenia, després de la tensió de la primera, i en aquest cas jo crec que hem estat millor. Jo crec que és el tema mental, hem controlat molt millor la situació anímica, sense perdre intensitat amb el nostre joc, i jo crec que globalment hem jugat millor partit amb més regularitat, i quan ha arribat el moment clau hem estat millor darrere que el Manresa, que no ens ha sabut trobar o fer el que sí que ha fet durant pràcticament tota la Lliga i sobretot els últims partits, que és deixar els equips a 60 punts. Felicitar l'equip i felicitar els meus ajudants per la gran tasca que han fet amb la direcció de partit. Preguntes? Sí, aquí. Hola, Salva. Jo tenia un parell de qüestions. A la primera meitat, quan has estat expulsat, etc., l'equip no s'ha descentrat, no ha marxat del partit i, a més, a la segona meitat, fins i tot, el Joventut no li ha afectat tota aquesta qüestió arbitral de la primera meitat. Què heu parlat una mica al descans? Estava clar que la situació tenia que canviar, no podíem nosaltres continuar. El partit, per una banda, canviaria sol. El tema arbitral difícilment podia aguantar el ritme de la primera i això devia ser una cosa que no devien de jugar amb això, però devíem estar, sobretot mentalment, equilibrats, no perdre la intensitat, no mirar massa les 19 faltes rebudes, o 19 estaven molt castigats en les faltes, i utilitzar el saber jugar forts amb l'equilibri mental de no perdre la concentració, no protestar als àrbitres i sobretot centrant-se en el que és el joc exclusivament. Jo crec que l'equip ho ha aconseguit bastant bé. De fet, aquesta segona part hem fet un bon joc i també és cert que hem fet menys faltes estúpides, alguna, i el nivell d'arbitratge d'allà ha estat d'una forma alguna més reconegut. Es reconeixia alguna més que no la primera, en el sentit del nivell de contactes, i s'han equilibrat sobretot temes de faltes, de tirs lliures, i jo crec que l'equip ha reaccionat bé i repeteixo, ha estat mentalment molt equilibrat per estar al partit i saber la importància de la victòria. Sí, una altra pregunta, Salva. Assumeu avui la segona victòria consecutiva, que és un fet que no havia passat encara aquesta temporada. Si això mentalment és important perquè us dona moral, la setmana que ve visiteu una pista on a vosaltres, evidentment, sempre interessa sumar, però contra el Múrcia és un rival directe que deixaríeu encara més enrere. Sabeu una mica si l'equip està agafant ja aquesta mentalitat, aquesta continuïtat, o com ho veus? La continuïtat la tindrem quan guanyem a fora, perquè si jugues una casa a fora i no som capaços de guanyar fora no podem tenir continuïtat mai a la vida. Si a hores d'ara, a la primera volta no hem guanyat cap, difícilment estarem més a dalt de la classificació que l'estem actualment. També és ben cert que ara cada vegada que perds afegeixes allà un lastre a la teva motxilla i et poses més pressió de la que és aconsellable per guanyar fora. És a dir,
Tots sabem de la importància de guanyar fora, però també juguem amb aquestes 0 victòries, 8 derrotes fora, no? Que a vegades no t'ajuden. Això tenim de reconduir-ho també des del punt de vista psicològic i esperonar-nos a reprendre situacions semblants a les que es van portar a jugar 3 pròrrogues, és a dir, a competir i estar al partit i després pots guanyar o pots perdre. Sabem de la importància del partit de diumenge que ve i intentarem no pressionar-se tampoc massa i arribar al punt just d'equilibri davant d'un equip que també sempre es té que comptar que el rival s'hi juga molt i també hi juguen, és a dir, que tenim d'estar preparats bàsicament per un partit difícil, no? Tenim tota la setmana per això i estic content d'aquestes dues victòries a casa que ens dona alguna més de tranquil·litat i de confiança, la recuperació també, entre cometes, del Pere, que des del punt de vista inclús tècnic ens ha ajudat bastant, des del punt de vista anímic, sens dubte, de vestidor. Estava molt content al vestidor amb el Pere i això és una situació molt positiva per nosaltres. Salva, es una pregunta doble. Primero, ¿por qué te han echado directamente? Si por la protesta, un insulto, una desconsideración. Bueno, yo creo que en la primera no tocaba, sinceramente, porque no. En definitiva, la conversación la llevaba con el primer árbitro, ¿no? Con lo cual entra el segundo, me quejo de una falta que no ha pitado en el fondo y automáticamente me cobra una técnica cuando yo estoy, entre comillas, negociando con el primer árbitro, ¿no? O tenemos ahí tal, a las horas ya el tema s'ha embolicat una mica, no? Y yo diría que la segunda podría ser justa, pero la primera yo creo que no. Lo que no me parece justo, no em sembla just, és el nivell d'arbitratge que hi ha hagut a la primera part. Jo crec que hi ha hagut un descontrol, un poc control del que és la forma de pitar, és a dir, de criteris, sobretot. O sigui, amb la qual pita el tercer l'alcohol, el segon van independents els àrbitres, el primer no té control de res i quan intentes agafar el control segurament també l'has perdut com he perdut jo els papers en un moment donat, dintre del joc, o no els he perdut. Jo crec que aquesta primera part ha sigut una primera part de molt de sencert, amb el tema d'arbitrat i que en definitiva al final desequilibra tant els jugadors, els entrenadors, però sobretot els jugadors, la falta de criteri i això esperona o posa molt nerviós al públic. I aquesta sensació de no saber quin és el tipus de partit o el criteri que pot haver un partit, 19 faltes a una primera part, tampoc hem vist el partit, no ha sigut una part allò de... La diferència de tirs lliures de 20 i pico tirs lliures, 26 tirs lliures a 4 o a 5, és una diferència, jo crec que has vist mal perquè s'ha vist a la pista. Jo crec que és una mica de manca de criteri. Ha tingut de passar tot això perquè el partit s'estabilitzés bastant més i també els àrbitres portessin un control millor del que és el joc o els criteris dintre de lo que és una falta o un traspiés, si són passes o no, etcètera. Última pregunta, Marta. Una consideración misma. Si han dicho algo de la segunda protesta, si hay, hasta donde puedas contar, a medida de algún insulto, temas de posibles sanciones, no sé cómo lo tengo. No, insulto no ha habido. Él ha interpretado que la frase que le he dicho debía ser merecedora de técnica, porque lo ha hecho pitar otra técnica, es decir, no me ha descalificado. He pitat una tècnica i punt. Amb la qual cosa, el que tampoc ara faré aquí és parlar de converses jo amb l'àrbitre del que ha passat. T'he d'explicar, jo crec que la primera no és mereixedora de tècnica excessiva, la segona, ho repeteixo, depèn com ho interpreti l'àrbitre, crec que sí, si ho interpreta des d'aquella òptica, podria no haver arbitrat, no hi ha hagut insults, això està clar, i són accions que queden aquí. Jo crec que l'arbitratge per part del principal ha sigut dolent. Dit això, sobretot en aquella primera part, sobretot la falta de control
del que és el trio arbitral, no? Perquè jo entenc que amb els àrbitres que hi ha primers, segons i tercers té que haver algun criteri i un control dels partits, i sobretot a la part inicial. Ells es posen molt amb aquest tema quan queden 3 minuts, 1 minut, llavors s'agafa el control al primer. Però el que porta després un partit a que es compliqui o no es compliqui és aquests inicis, i jo no he vist allà molta connexió entre ells. Vinga, Anna, Marta. Salva, davant de l'absència, que ja fa 2 partits que no veiem el Jordi jugar, quina valoració faries del Nacho? Com se n'està sortint? No crec que tingui a veure una cosa amb l'altra, en el sentit que el Jordi no juga, ja ho he explicat, perquè juguen 4 pivots, estan més en forma que ell ara. I en el cas del Nacho, ha estat bé amb el tema rebotejador, ha patit molt quan ha tingut de defensar el 4, molt no ha trobat la posició davant del Dolman, i el seu treball de moment és bo, és molt bo. Ens dona caràcter, i el tercer quart excel·lent amb el tema de rebot, i bueno, està fent una bona tasca a pesar dels contratemps que no para de tenir-los des del punt de vista físic, parlo. Però el tio, quan hi haurà de competir i entrenar, està a un gran nivell, i mentre tinguem gent amb aquest nivell, avui els nostres pivots han fet, jo crec, un bon treball, sobretot des del punt de vista ofensiu, han fet 18 cistelles de 2, em sembla, entre ells, el Latavius ha estat bé, el Lluís quan ha pogut jugar també ha estat bé, i el Norel ha fet una primera part que ens ha mantingut el partit, el Norel, amb la qual cosa, mentre això vagi així, va de fàbula.